Doncs ja hem vist dues possibilitats de pessebre, el vivent, aquest de les Masies de Castelló, i encara en veurem un altre, perquè a Campdevànol hi ha un senyor que fa 50 anys que prepara el seu pessebre. La gràcia d'aquest pessebre, doncs, que el fa a casa, que la gent el pot anar a visitar i que, a més, Míriam, belluga. Sí, Pere, perquè és un pessebre motoritzat. I això que deies que la gent el pot visitar és una de les gràcies que encara té, per exemple, de viure en un poble, perquè suposo que els que viviu a Barcelona no us imagineu la gent del vostre barri picant a casa i dient hola, vinc a veure el teu pessebre, no? No, seria És una cosa que no passa, però a Campdevànol sí que passa. La gent pica a la seva porta, potser a hores d'ara això està passant, piquen i entren al saló de casa seu a veure aquest pessebre. D'en Jaume, que és l'autor d'aquesta obra, podríem dir moltes coses, però sobretot en destacaríem dues. Una, que té una gran paciència, i l'altra, que té capacitat d'engrescar a la gent. Paciència, doncs, perquè porta 50 anys fent-lo i cada cop hi va incorporant noves coses, i capacitat d'engrescar, doncs, perquè tota la família hi participa. Nosaltres hem parlat amb ell i també amb el seu net. I Pere, aprofito que és avui, doncs, per dir-te bon Nadal a tu i a tothom, que vagi molt bé aquestes festes. Gràcies, Míriam, bon Nadal. Fa 50 anys que en Jaume es dedica a fer aquest pessebre i per més temps que hagi passat, ell encara no el dona per acabat. Encara s'hi poden afegir més coses, no? Sí, es podrien afegir més, sí, encara. La gràcia d'aquest pessebre és que les coses es mouen, l'aigua raja, tot és molt i molt real. Sí, tot és mecànicament, això. Tot el funcionament aquest, tot va amb mecànica. Vostè era mecànic, vostè, Jaume, abans de jubilar-se? Sí. Per tant, ja sap com funciona tot això. Mecànica... Nosaltres en dèiem manyans abans, però vaja, Comencem pel principi. Per exemple, per l'Anunciació. Sí. Com funciona això? L'àngel que puja baixa anuncia i en quan se'n torna, representa que se'n torna cap a dalt, al cel. Després també veiem una llarga corrua de gent. Els pastors se n'enteren, llavors ja es veu que se'n van cap a adorar. I els reis, els pastors que van cap al naixement. Això, i l'estrella que els guia. I el naixement dins d'una cova? I el naixement, perquè, segons diu la d'allò, va néixer en una cova. Què hi ha dintre d'aquesta caseta, Jaume? Hi ha el forner que treballa, que representa que té el pa del forn, el posa sobre el tolell, i en quatre torna a anar a buscar-ne d'altre cap a dintre. Que ara el teu que ja el té calent, ja el té cuit. És que en aquest pessebre no hi falta cap detall, perquè al costat d'aquesta casa on hi ha la fleca del suposat poble, hi veiem un estany amb una senyora que es belluga perquè està rentant la roba. Aquests ninots són clics, aquells ninots clics camineros que en deia. Sí, el cos i els braços, sí. Ara el cap és d'una figura d'aquestes les figures del pessebre. En total, en el pessebre, quants motors hi ha? 5. Són de joguina, d'electrodomèstic? N'hi ha que sí. I tots van amb el seu interruptor? Tots van individuals, cada escolta el seu interruptor a part. I per la part de sota aquest pessebre va estar ple de cables, no? Cables i politxes i corretges. Per fer funcionar tots els mecanismes, en Jaume ha utilitzat un motor de nevera i uns altres de joguines dels seus nets. També ha instal·lat 2 bombes d'aigua perquè els rierols i les basses semblin més reals. Amb un simple imant ha aconseguit que les gallines es moguin, tota una feinada que practica cada Nadal des de fa 50 anys. El pessebre, que fa més de 4 metres de llarg per un d'ample, ja s'ha convertit en una tradició familiar i popular. Molts veïns de Campdevànol visiten cada any aquest pessebre. En Jaume és el que porta el gruix de la feina en aquest pessebre, però alguns membres de la seva família també l'ajuden, com és el cas del seu fill o del seu net, en Jordi. Escolta, a part d'ajudar-lo, a més, us heu de passar el Nadal obrint la porta de la gent que ve a veure el pessebre, no? Bueno, sí, cada any sempre ve gent del poble, gent de fora, gent que a vegades ens veu en algun lloc i diuen... I piquen el timbre i diuen, hola, vinc a veure el pessebre, passeu. Jaume, escolta, ens han dit això, venir a veure el pessebre, i hi ha molta gent que cada any repeteix diversos cops, va vinguent, i bueno, el fet que com que saben que cada any hi ha alguna nou, doncs van vinguent per veure què hi ha. Però bueno, ja ens agrada, ja estem acostumats a que ens fa Nadal, no? És una manera que la gent ens va veure i no perquè ens vingui a veure, sinó perquè ens retrobem inclús amb gent que fa anys que ens veiem un cop a l'any i aprofiten per venir a veure el pessebre.